Prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions d'alcalde de Terrassa amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Amb aquesta promesa, Jordi Ballart s'ha convertit en el nou alcalde de Terrassa, el tercer en democràcia a la ciutat. Visiblement emocionat, el candidat socialista de 32 anys ha rebut la medalla i la vara d'alcalde de mans del seu antecessor, Pere Navarro, qui va renunciar al càrrec el passat 30 de novembre. L'elecció de Jordi Ballart com a nou alcalde de Terrassa ha tingut lloc en un ple extraordinari, que ha aplegat a l'Ajuntament una important representació de responsables i portaveus dels àmbits polític, econòmic, social i cultural de la ciutat. L'acte, presidit pel fins aleshores alcalde en funcions, Alfredo Vega, ha inclòs la votació de les diferents candidatures, ja que, a més de Ballart per al PSC, hi optaven Gabriel Turmo per al Partit Popular i Josep Rull per a Convergència i Unió. La votació ha estat nominal i secreta per als 27 regidors i regidores que integren el consistori. El recompte de vots ha donat el suport majoritari a Jordi Ballart, que amb 14 ha sumat els vots socialistes i els del seu soci de govern, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. D'altra banda, tant el candidat nacionalista Josep Rull com el popular Gabriel Turmo han obtingut els vots dels seus partits, sumant d'aquesta manera 9 i 4 vots, respectivament. Ja com a nou alcalde de Terrassa, Jordi Ballart ha promès transparència i treball per guanyar-se la confiança de la ciutadania. Seré un alcalde de tothom i per tothom. Represento el vot majoritari a Terrassa a les darreres eleccions municipals. Però seré l'alcalde de tothom, sense distincions, per liderar la sortida de la crisi sense deixar ningú pel camí, sense deixar de lluitar per tal que els terrassencs i terrassenques no hagin d'anar enrere en temes com la sanitat o l'educació, per una Terrassa amb igualtat d'oportunitats per tothom. Per convicció i perquè en aquest moment, més que mai, el que convé a Terrassa és unitat, és pacte i és consens. El que li convé a aquesta ciutat és que sumem totes les forces que tenim. I no em refereixo només als partits polítics. Parlo de tothom, d'empreses, d'organitzacions, d'entitats i associacions, de grups, de persones sumades d'una a una per assolir un objectiu col·lectiu. L'alcalde de Terrassa estarà compromès des del primer moment amb aquesta unitat que tant ens convé. Unitat, consens, pacte i diàleg. Això és el que necessitem en aquests moments. En el torn de parlaments de les diferents forces polítiques amb representació al consistori, Manel Pérez, portaveu d'Iniciativa per Catalunya Verds, ha cridat a desenvolupar una estratègia compartida per tots els partits polítics que comporti canvis i permeti així poder sortir de la crisi. Si estem en un canvi d'època, necessitem una estratègia compartida. Una estratègia compartida amb el conjunt d'actors i sectors de la ciutat. I jo crec que aquest ha de ser un dels reptes immediats a cobrir. Una estratègia tant per preservar la ciutat i els seus actors més vulnerables com sobretot per fer front als desafiaments de futur. Una estratègia compartida que posi en valor els recursos del territori i que respongui als reptes que comporten els grans canvis socials, econòmics, tecnològics, ecològics i de governança. Des del Partit Popular, el seu portaveu, Gabriel Turmo, s'ha mostrat molt crític amb la renúncia a l'alcaldia per part de Pere Navarro i ha condicionat el canvi d'alcalde a les polítiques partidistes del govern de la Generalitat. Turmo demana canvis en la política i gestió municipals, però s'ofereix a treballar per un gran pacte de ciutat. Oferim en aquest acte a qui li correspondrà la responsabilitat d'encapçalar el govern de la ciutat en els propers 2 anys i mig un gran pacte de ciutat per intentar fer front a la principal problemàtica que tenim a Terrassa, els greus efectes i conseqüència de la situació de la crisi econòmica que venim patint des de fa anys i que ha tingut i té, malauradament, per Terrassa, per milers de terrassencs i terrassenques, efectes molt greus i conseqüències molt dramàtiques. Josep Rull, president de Convergència i Unió a Terrassa, també ha estat crític pel paper d'espectador que ha hagut d'assumir la ciutadania a l'hora d'elegir Jordi Ballart com a successor de Pere Navarro. Amb tot, Rull convida a obrir el diàleg i innovar en la gestió municipal. El que ens cal és molt diàleg. Diàleg amb les forces polítiques, diàleg amb els empresaris, diàleg amb els sindicats, diàleg amb la societat. Necessitarem bàsicament això.
I per tant, des de Convergència i Unió, atencem per enèsima vegada, una altra vegada, el nostre braç a poder fer aquest diàleg. Ho vam fer en el debat de pressupostos, ens hi hem abstingut. Ho vam fer en el debat d'ordenances, ens hi vam abstenir. Vam presentar esmenes amb l'objectiu de poder arribar a consensuar allò que és bàsic per al dia a dia de la ciutat, per poder fer front a aquest altíssim nivell de patiment de tantes i tantes famílies a la ciutat de Terrassa. Finalment, el nou portaveu del PSC Terrassa, Amadeu Aguado, que pren el relleu precisament de Jordi Ballart, ha elogiat la trajectòria del jove polític i ha mostrat el compromís dels socialistes de mantenir la línia de govern actual. Que complirem el pla de mandat amb la màxima coherència i eficàcia possibles, però que també volem anar més enllà. Seguint el pacte de govern bipartit, construint en base acords programàtics sòlids, sense amagar els punts de discrepància que puguin sorgir i que alhora ens enforteixen més que debiliten. Seguirem, doncs, amb un pla de mandat no improvisat, resultat de la inèrcia del convenciment de les polítiques d'esquerra. La presa de possessió de Jordi Ballart com a nou alcalde de Terrassa ha finalitzat amb el cant dels segadors. Nou alcalde, nou equip de govern. La remodelació del cartipàs de l'Ajuntament ha estat presentada pel mateix alcalde Jordi Ballart. Els canvis responen, afirma, al relleu en l'alcaldia, la vacant en la tinença d'alcaldia i els ajustos necessaris per millorar el funcionament i fer front als reptes. Que són molt clarament els que explicava l'altre dia, liderar la sortida de la crisi econòmica, preservar l'estat del benestar, defensar els drets socials i reactivar l'economia amb el màxim consens, no només polític, sinó també de tots els sectors implicats. I, evidentment, doncs, també treballar per millorar la democràcia municipal, per tirar endavant nous processos de participació, que en definitiva doncs, el que han de fer és contribuir a dignificar la política i a fer que els ciutadans i les ciutadanes visquin millor que fins ara. Continua havent-hi quatre tinents d'alcalde. Alfredo Vega, Manuel Pérez i Carme Labòria continuen i entra Amadeu Aguado. Vega és el primer tinent d'alcalde que segueix ocupant la cartera d'Hisenda i Serveis Generals. També manté la regidoria d'Esports. És l'àrea que registra menys canvis. Pérez continua al front de Serveis a les Persones, Cohesió i Benestar Social. També manté la cartera de regidor d'Educació. La tercera tinent d'alcalde és Carme Labòria, que passa a responsabilitzar-se de Planificació Urbanística i Territori. Serà regidora delegada d'Urbanisme, Habitatge, Obres Públiques, Via Pública, Policia Local i Mobilitat, Trànsit i Transport Públic, a més de portaveu adjunta del grup municipal del PSC. El quart tinent d'alcalde és Amadeu Aguado, que portarà Promoció Econòmica i Innovació, Promoció del Sòl Industrial, Comerç, Mercats i Fires. També està al front d'Orbital 40, Parc Audiovisual, Prointesa i Acte. Aguado manté la regidoria de Cultura i Normalització Lingüística. Serà el portaveu del grup municipal del PSC. L'àrea d'alcaldia i presidència continua centrada en la figura de l'alcalde, però presenta molts canvis. El regidor delegat de Presidència, Relacions Internacionals, Premsa i Imatge i Comunicació, que es fusionen, és Juan Antonio Gallardo. També assumeix la responsabilitat de l'Observatori Econòmic i Social, que fins ara depenia de Foment i que ara s'inscriu en l'àrea de Presidència, i regidor delegat de Societat del Coneixement i Universitat. Lluïsa Melgares assumeix el càrrec de regidora de Participació Ciutadana, Districtes, Equipaments Cívics i Polítiques Socials d'Habitatge. Manté Ciutadania i Drets Civils. Teresa Casals, fins ara regidora de Gent Gran, passa a ser la responsable de Solidaritat i Cooperació Internacional i regidora de Turisme. Altres moviments de fitxa significatius que afecten les altres quatre àrees. Josefina Soler manté la regidoria de Pla de Barris de la Maurina, però assumeix també Gent Gran i Salut. Antoni Salvador deixa la regidoria de Salut, però manté Serveis Socials, Joventut i Lleure. El canvi es deu a l'important augment de volum de feina que registren els serveis
serveis socials d'ençà de l'esclat de la crisi. José Manuel Jiménez Cárdenas serà ara regidor delegat d'Ocupació i Consum. Quan Pere Navarro deixi el seu seient a l'Ajuntament, s'incorporarà al Modena Almagro, que es farà càrrec de polítiques de gènere i usos del temps. Fins que no entri al consistori, el mateix alcalde Ballart s'ocuparà d'aquestes feines. Eva Herrero continua sent regidora de Medi Ambient i Sostenibilitat. Les seves competències s'amplien en protecció civil i enllumenat públic. També entra a ser membre de la Junta de Govern. Pedro Domínguez segueix al front de manteniment urbà, parcs urbans, neteja viària i recollida i tractament de residus. Les entitats bancàries són propietàries d'uns 5.000 pisos buits a Terrassa. Molts d'aquests immobles estan deshabitats des de fa més de 2 anys. L'Ajuntament ha fet aquest inventari calculant els desnonaments, més de 3.000 des del 2007, i l'estoc d'habitatges nous que no es va arribar a vendre. Després de molts intents fallits d'arribar a acords per posar aquests pisos en lloguer social, la regidora d'habitatge, Lluïsa Malgares, reconeix que s'ha acabat el temps de negociació i que cal passar a l'acció. És a dir, cal forçar els bancs perquè posin aquests pisos a disposició de les famílies que els necessiten i els preus que poden pagar. En un parell de mesos es podrien iniciar els primers expedients disciplinaris a les entitats bancàries que no paguen les quotes de les comunitats de veïns, que no mantenen els pisos en bones condicions i que en alguns casos toleren l'ocupació. Finalment estem veient que tot això és un cost per l'Ajuntament, bueno, per al ciutadà de Terrassa, i pensem que això es mereix obrir un expedient sancionador, que la llei d'habitatge ens dona l'oportunitat d'obrir, perquè l'article 42 ho diu molt clar. Les sancions són l'últim recurs si els propietaris, en aquest cas els bancs, no compleixen les seves obligacions. Poden arribar fins als 900.000 euros. Malgares explica que les entitats no tenen interès en moure fitxa i que volen garanties especials per posar aquests pisos en lloguer a preus de mercat. La regidora especifica que no hi haurà més aval que el que recull la normativa de la Generalitat. La regidora esperona els bancs a reconèixer la realitat. Hi ha deutes que no cobraran mai i pisos que no vendran ni llogaran si no rebaixen les quotes. L'Ajuntament s'ofereix a gestionar aquesta futura borsa de pisos de lloguer social. El sistema de recollida de residus de Terrassa s'ha quedat obsolet. El nou alcalde demana corresponsabilitat i implicació dels ciutadans en la separació en origen i, a canvi, ofereix un esforç inversor per part de l'Ajuntament per millorar-lo. Contenidors més grans, camions de càrrega lateral que només necessiten un operari, que no contaminen i no fan soroll, són alguns dels canvis. Ho ha dit Jordi Ballart en el programa Parla amb l'alcalde de Canal Terrassa Vallès. Passarem d'aquest sistema més tradicional, més clàssic que tenim actualment, el sistema de càrrega lateral. Això són camions que no contaminen, que no fan soroll, que només hi ha una persona, això vol dir que la resta de persones les podem dedicar a fer més la neteja viària. Com li deia, doncs els contenidors són més grans també, i això implica que n'hi hagin menys i que hi hagi menys sensació de brutícia també en els entorns dels contenidors, que és un dels problemes que té la neteja de la ciutat. En principi estem acabant de treballar el tema. La idea és que en la primera fase beneficia 50.000 ciutadans i ciutadanes de Terrassa i que a partir d'aquí doncs, progressivament puguem anar aplicant a tota la ciutat. Però serà un canvi important i que evidentment doncs, esperem que la ciutadania ho percebi cada dia en els carrers. En aquesta primera entrevista televisada, el nou alcalde de la ciutat, Jordi Ballart, també ha avançat altres idees que s'estan treballant. Creu que els problemes per accedir al crèdit dels emprenedors i empresaris és un llaç que impedeix la reactivació econòmica i la generació de llocs de treball. Per això planteja un pacte de ciutat per implicar els inversors i crear una cooperativa de crèdit per finançar idees i projectes. Es tractaria de recuperar l'esperit fundador de les antigues caixes d'estalvi, el capitalisme social de finals del XIX, però actualitzat. Ballart assegura que la banca ètica o les supervivents caixes d'estalvi de Pollença o Ontinyent són exemples a seguir. Els regidors i regidores que conformen el seu equip, que són... Thank you.
L'activitat i facturació en recerca i desenvolupament al campus de la UPC a Terrassa creix en temps de crisi. El 2011, els 37 grups que hi treballen van arribar als 10 milions d'euros, el que suposa un 27,3% més que l'any anterior. Pel que fa al nombre de projectes d'R+D, l'any 2011 se'n van signar un total de 135, el que representa un augment del 32% respecte al 2010. Terrassa s'ha convertit en un dels pols, el segon campus més important en recerca i en transferència de tecnologia de l'UPC, no? El primer és Barcelona, perquè és on hi ha més escoles, però el que realment tan positiu és que és el primer en el creixement en recerca i en transferència tecnològica. Un dels puntals d'aquest increment és l'edifici Gaia. Els 6 grups de recerca que hi treballen han assolit els 4,4 milions d'euros, triplicant la seva facturació global des del seu trasllat al 2007 a aquest edifici. Les instal·lacions han tingut un cost de 10 milions d'euros, procedents dels ajuts a parcs científics del Ministeri d'Economia i Competitivitat i dels fons FEDER de la Unió Europea. El Gaia obrirà abans no acabi l'any els espais construïts dins la tercera fase d'edificació. Està permetent, podria permetre i permet finançar l'activitat o retornar l'activitat als diners que es van invertir en la construcció de l'edifici. És a dir, amb els diners, l'increment de facturació que aquests grups estan aconseguint, l'amortització, el pagament de la inversió que s'ha realitzat en l'edifici en un període de 20 anys és possible. Davant d'aquests resultats, els responsables universitaris alerten sobre el futur i la repercussió que pot tenir la disminució en R+D+I dels pressupostos de l'Estat. No s'ha de veure la recerca com una despesa, sinó com una inversió de futur, una inversió en la qual es crearan llocs de treball, es crearan riquesa, es crearan solucions per molts dels problemes. No? I aquest és un tema que ens preocupa molt. Al campus de la UPC a Terrassa treballen 441 investigadors i 120 doctors procedents de prop de 30 països que treballen en els àmbits de la indústria, la ciència i la tecnologia. Se celebra al Centre Cívic Maria Aurèlia Capmany la constitució de la taula de l'Anella Verda. Amb aquesta reunió arrenca el nou òrgan de participació que ha d'elaborar el pla de l'Anella Verda i que tindrà enllestit en 10 mesos. Aquest pla contempla l'ús i la protecció del conjunt de parcs periurbans i espais agroforestals que envolten el casc urbà de la ciutat. El Consell Municipal de Medi Ambient, presidit per la regidora Eva Herrero, impulsa aquest projecte que també recull el pla de mandat i que preveu recuperar i preservar el conjunt d'espais que envolten la ciutat. Durant aquest any se celebraran debats i reunions de treball sobre les diferents línies funcionals i s'emprendran accions d'informació i difusió. També s'ha creat un bloc obert a tothom per poder fer aportacions al pla. La taula de l'Anella Verda aplega entitats i persones interessades en participar en l'elaboració d'aquest pla. De moment ja s'han inscrit 40 persones, entre les quals en sortirà el dinamitzador responsable i portaveu del debat. Per al mes de febrer, l'Ajuntament també té previst posar en marxa la taula de residus i la taula d'informació, sensibilització i educació ambiental. La taula d'energia es crearà el mes de març. El Teatre Principal ha acollit aquest dijous al vespre un dels últims actes del programa Terrassa, Ciutat del Bàsquet Català 2012 i Primera Ciutat Centenària, en què s'han reconegut 100 persones que han contribuït a enfortir l'esport de la cistella a la nostra ciutat. El centenar de persones escollides, entre jugadors, entrenadors, directius, àrbitres o simplement col·laboradors, han destacat per la seva aportació en diferents èpoques. Alguns dels reconeixements, una pilota personalitzada, s'han atorgat a títol pòstum i alguns dels homenatjats s'han emocionat en recollir el premi. Els 6 clubs de bàsquet de la ciutat també han rebut la seva distinció i al mateix temps les entitats han lliurat dues samarretes tant a l'Ajuntament com a la Fundació del Bàsquet Català. També s'ha reconegut l'aportació feta pels patrocinadors i les administracions que han fet possible la celebració d'aquest centenari i s'ha fet entrega a la Fundació del Bàsquet Català del plafó on hi ha imprès els dietaris escolars d'Artur Martorell amb les referències a la pràctica d'aquest esport a l'Escola Vallparadís, ara fa 100 anys. En el torn de parlaments, Joan Fa, president de la Federació Catalana, ha felicitat l'organització pel centenari, però no s'ha estat de criticar la situació que viu l'esport català per part del govern central. Estem sotmesos, totes les federacions i tots els clubs de Catalunya, a una inspecció de la Seguretat Social. O sigui, mil inspeccions estan preparades i han començat a fer-ho.
per veure si ens poden acabar d'espoliar. I ara que ens han de venir exigint aquí? Seguretats socials, pagos, contractes i tal, en el món d'aquest bàsquet, que és de formació i de promoció, que vagin a la primera divisió, a la Lliga ACB, que vagin a la Lliga Professional de Futbol, però que no vagin, per l'amor de Déu, en el que és el teixit del bàsquet. L'alcalde Jordi Ballart ha tancat l'acte ressaltant l'esperit terrassenc a través de l'esport. Estic segur que l'esport en general i el bàsquet en particular formen part d'aquest esperit terrassenc que ens permet superar desastres com l'arribada del 62, crisis com aquesta o el tèxtil de fa 30 anys. Ens hem après a jugar en equip, a lluitar en equip i a voler guanyar en equip. És el mateix que ens diuen els 200 equips de bàsquet escolar que hi ha a Terrassa o els 80 equips terrassencs federats i les 6 entitats claus del mapa del bàsquet terrassenc. Una foto de família ha posat el punt final a la festa del bàsquet agarenc.